dels temes que surt i en la defensa d'aquesta cultura underground i del teu compromís amb anar a la teva i ser lliure tant en l'etapa com a il·lustrador, com a dibuixant, després com a pintor aquesta llibertat, no? Xoca amb un aspecte que jo crec que avui en dia ens passa moltíssim, que és que la llibertat tendim a domesticar-la, és a dir, a ensinistrar-la, a institucionalitzar-la, no? I això passa en tots els àmbits de l'expressió cultural i de la vida social, etc. No? Fins i tot avui, en aquesta jornada que us deia, hi havia dos professors de la Universitat de València que ens advertien de dir compte, perquè la creativitat, la llibertat, allò que admireu, la gent que realment han estat excel·lents, doncs queda absolutament tocat per aquesta apropiació indeguda del mercat, que té una gran capacitat d'agafar-ho, processar-ho i traslladar-ho absolutament adulcorat, tranquil·litzat, matisat. Fins i tot aquesta vivència tan intensa des del punt de vista del sexe, avui en dia la comunitat gai s'ha vist com clarament és capaç de ser transformada en un producte cultural i en un producte d'oci, perquè efectivament fins i tot les festes teòricament més undergrounds ja són festes que tenen el seu sistema de màrqueting, el seu sistema de divulgació. Això només pot ser així, és a dir, la pregunta que és més de política que de cultura és dir, estem actuant correctament quan per definició l'alcalde de Berlín decideix que els seus museus han de tenir un museu dedicat a l'street art o han de tenir un museu dedicat a la música techno, però que no havíem quedat que això era contracultural, contrasistèmic. El dia que nosaltres ja fem el top i ho assimilem, qui fa la crítica? És a dir, qui és realment que queda lliure i que no està subjecte a la subvenció del conseller de Cultura?